D'actualitat fallera per anar escalfant ja motors i preparar-nos de cara a les falles 2020. A la casa del comte Zanoguera està l'exposició dels ninots indultats dels últims 15 anys a Alboraia i, a més, també els ninots candidats a ser indultats i premiats per a enguany. Així que connectem amb el nostre company Carles Navarro, perquè, Carles, això també és un gust poder veure tant de ninot tan espectacular com és que hi ha a Alboraia. Així és, Sònia. Esta casa Estelloda de la localitat d'Alboraia està ple de ninots, perquè hi ha una retrospectiva dels 14 ninots indultats de les falles majors i de les falles infantils, perquè la Junta Local d'Alboraia té 15 anys, no? Este any fa 15 anys, sí. I hem volgut celebrar aquest aniversari amb aquesta retrospectiva. Què és el que podem veure? Doncs tots els ninots de fa 15 anys, tant els grans com els infantils. I unes fotografies també commemoratives de tots els anys. De tots els anys, de tot el que ha passat i el que no ha passat també en estos 15 anys de Junta Local Fallera Alboraia. Però els ninots dels que estem acompanyats en estos moments i que Pepe us està mostrant, ixos no estan indultats encara, no? Encara no. Estos ninots, què serien? Pues seran indultats, un d'ells de cada categoria, el dissabte en la gala fallera quan s'obriga el sobre. És a dir, que els ninots que estem veient en aquests moments, Sònia, pertanyen a les 8 falles majors i a les 8 falles infantils. Estos són els 16 ninots candidats a ser ninots indultats d'enguany i que se sabrà el dissabte. Digues, Sònia, digues, no sé si vols fer alguna pregunta. Has comentat que són 8 les falles, les comissions falleres que hi ha a Alboraia, si no m'enganye, però quanta gent d'Alboraia és fallera? Tenen més o menys un número aproximat de fallers? Així quants falleros sou? Falleros i falleres quan sou així a Alboraia, aproximadament? Entre les 8 falles? Sí. Uns 1.500, 2.000. I quants habitants té Alboraia? Pues ahí me pilles, no me'l sé. Bueno, però sou... Quant? 23.000. 23.000 habitants i quants falleros i falleres m'has dit? Uns 1.500, 1.800. Bueno, és un bon grapà de fallers i de falleres que imagine que des del dia que està inaugurada l'exposició del ninot s'hauran passat per així per veure quin és el seu favorit i... I el poble, també. Atén-me, qui va elegir els guanyadors d'enguany, els ninots indultats d'enguany? El jurat de la Junta Central Fallera. Carles. Quants membres són, Amparo? 3. 3 membres. 3 membres que ja han passat per així, no? I aleshores se sabrà el guanyador el dissabte, no? El dissabte. Digues, Sònia. Que tu saps que a mi m'agrada molt posar-te en embolics, però jo t'estime i ho saps, eh? M'agradaria que et posares en la pell del jurat. Has de decidir ninots indultats per a tu, d'ahir, d'Alboraia. Per quin et decantaries? Major, infantil o els dos? Els dos, per a complicar-ho més. Em demanen que elegisca els meus ninots favorits, major i infantil. Puc mullar? Puc dir els meus? Sí? Mira, Sònia, el major així. Mira, Pepe, vine, mira. Ai, al munt ja el tens localitzat, o sigui que tampoc t'he anat a pillar, eh? Mira, sí, me encanta este ninot i, a més, jo crec que se pareix hasta un poc a tu, eh? És guapíssim el ninot, és guapíssim. I l'infantil, vine, i l'infantil, mira, me encanta este. És supergraciós. Algú sap, esta falla és la falla Patacona Camí de Vera. Platja Patacona Camí de Vera. Jo li vaig a preguntar als membres de la Junta Local si poden dir-me quins són els vostres ninots favorits. No sé si podeu dir-ho. No. No. No devem de dir-ho. Sou completament neutrals, no? Sí, senyor, imparcials. Però imagina que sí que tindreu ja, encara que no mos ho pugueu dir, teniu algun que vos agrade més. Home, cada uno elegiria el de la seva falla, no creus? I tu de quina falla eres? Falla Calvet. Pues entonces ja està clar de quins són els ninots favorits d'Amparo. Esta exposició estarà fins el dissabte així a Alboraia. Hi ha una retrospectiva dels 15 anys de Junta Local Fallera de la localitat. No us la podeu perdre. I ja va quedant menys